futbol és el meu esport preferit perquè és molt divertit. És el millor esport del món perquè el coneix gairebé tothom. Jo de petit somiava estar en un partit. Per mi és com un sant perquè m'agrada quan veig la gent jugant. Lo bo seria que tothom jugués cada dia. Lo genial seria que tothom hi participés.